bon dia, són les 5 del matí a Surfers Paradise, Queensland, Austràlia, i del 15 d'octubre, i m'he aixecat per votar. Estic a punt d'agafar el vol per anar a Sydney i el temps és molt saludable perquè votaré pel meu país. He arribat de l'aeroport, ara estic al tren, al Transport Link, que va cada 15 minuts cap al centre de Sydney. Vaig directe al consulat, per tramitar tots els papers, aplicar la sol·licitud i a partir d'aquí per poder votar. Votar per algun partit que sigui independentista, perquè no vull anar més consulats espanyols i consulats que siguin catalans i respectin la llengua de Catalunya. Ja estem al punt de trobada on hi ha el consulat, que està molt a prop de la Sydney Tower, està al carrer, entre el carrer York Street i el carrer Market Street number 31, número 31. Està justament aquí, és la planta 25 i ja hem arribat. Aviam si ens tracten bé, si ens fan les gestions bé o si és una república bananera. La veritat no sé com acabarà, no sé, suposo que no hi ha ningú problema, podré fer la sol·licitud i es portaran bé, com a bons minyons, que per això estem pagant tants diners per aquesta gent. Però bueno, aviam si d'aquí poc això s'acaba, som independents i anem cap endavant. Ja estic a la porta del consulat i he acabat tot, han estat molt respectuosos, ha sigut una cosa bastant ràpida, sincerament. Ha sigut qüestió de 5 minuts, han comprovat la meva identitat, han segellat la sol·licitud i també una bona notícia, m'han comentat que més de 30 o 40 persones han vingut per votar per correu, catalans sobretot, perquè és important aquestes votacions són importants. Aquestes eleccions al Parlament de Catalunya decidiran el nostre futur immediat. Sí, no podem badar ni molt menys. Aquí està el comprovant i el segell del consulat, que està just aquí al costat, al número 31, perquè quedi constància. Això és eleccions al Parlament de Catalunya, el seu segell, les meves dades, i ara només em faltarà votar. A qui votaré? Doncs la veritat és que no ho sé. No ho tinc encara del tot clar, però jo votaré un partit independentista, això està clar. Si voleu la independència, si voleu ser lliures, sisplau, per favor, voteu solidaritat catalana per la independència. És l'única que va de cara, transparent, que vol la independència sense marejar la perdiu, sense putes i ramonetes, i per un millor futur pels nostres fills. Que no hagin d'emigrar com hem fet altres perquè no hi havia cap futur per als joves a Catalunya. Una abraçada ben forta, Ramon Querol, Sydney, Austràlia.